nosaltres no tenim res a veure amb la senyora Romano, evidentment, perquè segur que és una bona i una excel·lent professional, però sí que ens estranya la manera de fer-ho, perquè si tenim una bossa exhaurida, si sabem que calen aquest professional i ho hem de fer d'una manera d'urgència, doncs la veritat és que ens ha sobtat. La idea, el plantejament està fantàstic, però no veiem fets, no veiem que l'habitatge pels nostres joves ara mateix a data d'avui vegi llum. Els nostres joves parlen del present, ja no del futur. Veuen que hauran de marxar d'aquí. Hi ha moltes propostes molt interessants, però que jo només les assento i no les veig. Felicitar la senyora Assumpció Montserrat Ros, perquè entre moltes altres qualitats la que més destacaríem és ser una persona entranyable en el nostre poble i dedicada a les diferents activitats i associacions de Sant Quirze. Una persona que ha sabut dedicar amb generositat el seu temps lliure per ajudar i col·laborar amb Sant Quirze. Valorem molt la seva valentia i la seva generositat i aquest homenatge creiem que és àmpliament merescut. També ens volem sumar amb les felicitacions a l'associació Èlia per treballar dia rere dia pel suport a les dones supervivents de les violències masclistes i també en l'àmbit internacional aquesta distinció honorífica a la ONG Mujeres de Asfalto per al seu compromís i la seva lluita constant i el treball que desenvolupen.